A pesar que els companys del PI pensen que no està suficientment promocionada i normalitzada la política lingüística, aquest govern del Consell en té pressupostat més d'1 milió d'euros. Per tant, el nostre grup votarà en contra d'aquesta proposta. Entenem que la creació d'una Direcció General de Política Lingüística no és necessari com a estructura organitzativa per seguir fent feina i per seguir duent a terme polítiques en favor de la nostra llengua. Donarem suport a la moció una vegada més i, efectivament, aquesta vegada també assumint el compromís de que sigui possible abans del 30 de juny de 2017. Agraïm al govern que ens torni a fer cas en aquest sentit i esperem que aquest pis se puguin complir els terminis i que expressar la voluntat en aquest cas del conseller. La veritat és que avui jo crec que és un dia important per nosaltres perquè ens sentim que hem fet una aportació més en aquest cas en aquest Consell de Mallorca i estic convençut que molt de mallorquines, no tots, però molt de mallorquins i mallorquines avui també estiran contents. Que Ciutadans no donin suport en aquesta moció no m'ho vegin de nou ni una mitja. El que m'hauria vengut de nou o sigui donat suport, no? I que el tema del gasto sigui una excusa, jo supos que de vegades per votar en contra sempre han de ser excuses, no? Ells no estan en contra de l'augment de la despesa, el que estan en contra és de la nostra llengua, no? I així ho han demostrat en les seves intervencions i la seva pròpia trajectòria. Aleshores, dir que estiguin en compte de la normalització lingüística com havia estat fins ara, no mos estranya gent ni una mica, no? Segur que és més important un betlem vivent que un director o una directora insular de política lingüística. I per nosaltres és més important, en aquest cas, un director o una directora de política lingüística i institució, que el betlem vivent. Aleshores, tenim clara la postura. Del PP, jo me pensava que entenc perfectament que la passada legislatura l'haguessin d'eliminar, perquè si no eliminaven la direcció insular, normalment traien de fora, i jo suposo que per els que traguessin de fora tots van estimar més eliminar la direcció insular, però pensava que les coses havien canviat, però suposo que les coses no han canviat ni canviaran.